Al 1960, sota els porxos de la plaça Reial, l'empresari Joan Rosselló va convertir l'antic bar Brindis en una cava de jazz. El crític Javier Coma va batejar el local amb el nom de Jamboree, que en zulú vol dir reunió de tribus. El pianista Tete Montoliu va inaugurar el club i ben aviat hi van passar llegendes com Chet Baker, Dexter Gordon o Stefan Grappelli. El local va esdevenir un punt de trobada d'artistes i intel·lectuals fins que va tancar les portes el 1968. L'any 1992 va reobrir com a cava de jazz. Un any més tard, el grup Mas i Mas va adquirir el local amb 2 concerts de jazz cada dia i sessions de ball fins a la matinada. Des d'aleshores, el Jamboree ha vist créixer talents locals com Andrea Motis o Marco Mezquida, ha rebut la medalla d'or de la ciutat i s'ha consolidat com un dels clubs de jazz més importants d'Europa. Just al costat del Jamboree hi ha un altre local essencial en l'escena musical barcelonina. En el proper vídeo d'aquesta col·laboració descobrirem la història del Tarantos, el temple del flamenc a Barcelona.